El dijous llarder o gras enceta el Carnaval, que durarà una setmana fins al dimecres de Cendra. A Berga, el gremi de cansaladers han ofert, com d'altres anys, una botifarrada a la plaça Sant Joan. Grans i petits no s'han volgut perdre l'inici d'aquesta festa d'origen pagà. Duelen los momentos, heridas sin palabras, heridas con palabras, sin apenas decir nada, apenas dices nada y nada. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.